Aixeques d'un bot dient avui ho haig de fer-ho bé, però malgrat la intenció perds amics i amors. Que difícil és de vegades la vida, que difícil és de vegades la vida. Altres excés d'egos es creuen els interessos d'ací d'allà. Encara recorde quan els enemics eren clars, ara el pitjor enemic està dins de tu. Familiars i amants, voldria no donar comptes de res a ningú, però altres vegades em muic per abraçar a tothom, demanar perdó i regalar el món. Demanar perdó i regalar. Que difícil és.